Damunt la sorra coberta de petxines i mica, instruments exactes d'una física desconeguda projectaven les seves ombres explicatives i oferien els seus cristalls i aluminis a la llum desinfectada. Són els aparells dels paisatges imaginaris de Dalí, perfectes, límpids, geomètrics, anatòmicament contraris als putrefactes. Són estranys aparells mecànics que projecten ombres negres, sovint contradictòries. Allà trencarem el guix dels cargols, fins a trobar els que tenen dintre diminuts aparells de níquel, dolços com la mel, i tènuament febrosos de la limpidesa de llurs pròpies perfeccions articulars. Els aparells de Dalí no tenen una funció mecànica, sinó estètica. Combaten el romanticisme dels putrefactes amb la geometria exacta dels objectes produïts en sèrie: pacabots, avions, càmeres de cinema.